El dia 10 de setembre, si continuem en l'escenari de nova normalitat, començaran les classes presencials per tot l'alumnat. La Conselleria Balear d'Educació ha presentat avui un esborrany amb les mesures de prevenció, contenció i higiene que s'hauran de portar a terme amb l'entrada del curs escolar 2020-2021. Mentre que es mantindran les ràtios habituals i s'augmentarà el nombre de professors, s'haurà de prendre la temperatura en els alumnes abans d'anar a escola i hi haurà diferents torns de pati, així com entrades i sortides escalonades. Caldrà fer entrada i sortides escalonades per tal de que hi hagi la possibilitat de que se puguin reduir algunes minuts de cada hora per tal de possibilitar aquestes entrades i sortides el més segures possibles. També implicarà fer horaris diferents de pati, en tot el que significa, diguem, per part de l'organització dels centres educatius. Tampoc es descarta, sempre amb el vistiplau de la inspecció educativa i amb l'aprovació del Consell Escolar, fer torns de matí i de tarda per cursos o per etapes educatives. Des d'infantil i fins a tercer de primària, hi haurà grups estables de convivència. Grup de convivència vol dir el que se diu sanitàriament o grup bimbolla, o el que diu grups estables, en què realment lo important, sobretot fins a quart, des d'infantil fins a quart, això vol dir que els alumnes estaran dins un grup classe, diguem, d'una forma permanent, d'una forma homogènia, sense que realment hi hagi interacció amb altres grups d'aules, en grans grups dels seus nivells educatius, i també implicarà, evidentment, que el professorat que hi hagi sigui bàsicament un mateix tipus de professorat, excepte aquells especialistes que puguin anar en cada moment. A partir de quart de primària, l'ús de la mascareta serà obligatori i a batxillerat es podria combinar l'educació en línia i la presencial. Tots els centres hauran de comptar amb una sala d'aïllament per usar en cas de sospita d'un cas de Covid-19. Està previst que l'esborrany quedi aprovat aquest dijous perquè pugui ser enviat als centres de cara a que puguin preparar el seu propi pla de contingència.